Una de les incògnites era saber com rebria el públic la cantant israeliana Noa. Tot plegat, després que Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i grups pro-palestins haguessin criticat que actués perquè, segons destacaven, havia donat suport al bombardeig de Gaza. En veure desmuntar el maig il·luminar en la nit messitjosa, els ulls tancar el vast jornal amb sa veu melindrosa. Acompanyada per l'Orquestra Àrab de Barcelona, no ha estat xiulada per alguns, aplaudida per molts i ha fet una defensa del procés de pau israeliano-palestí. És el meu somni estar present i cantar a la signatura del Tractat de Pau entre Israel i Palestina. No abandonaré mai aquest somni. I us desitgem, estimats amics, que tot el que somieu i porteu al cor arribi a bon terme. Mentrestant, preserva la bellesa, la dignitat i la pau de la vostra magnífica terra. Visca Catalunya!